tema del que volem parlar és l'impuls de la col·laboració i la integració per guanyar dimensió a l'actuació. El tercer sector, ho sabem tots, té una estructura de capil·laritat basada en la proximitat, basada en el territori, basada en les persones de la comunitat, i això és un valor, i això és quelcom que caracteritza, quelcom que està present. Al mateix temps, la complexitat que dèiem abans, la creixent complexitat, fa que aquest augment de dimensió sigui necessari per poder actuar com un actor eficaç. I en aquest sentit hem de ser capaços d'aprofitar economies d'escala, hem de ser capaços de treballar al costat. El tercer sector té una forma organitzativa pròpia, que són les estructures de segon i tercer nivell. Una forma organitzativa característica que permet aglutinar capacitat d'actuació de les entitats de base que en formen part, i en aquest sentit és quelcom que cal aprofitar i desenvolupar. Però el tema de col·laborar, i ho sabeu ben segur molts dels que esteu aquí, que veig cares conegudes, perquè treballeu en projectes en col·laboració, no és fàcil, és difícil. I depèn com fem les coses ens podem trobar en un escenari que volem evitar, veritat, Joana? Exacte, s'ha de treballar la col·laboració perquè si no tindrem entitats descoordinades que miren cada una a la seva, que duplicaran activitats, que no sabran el que s'està fent al costat de casa seva. I en definitiva serà un tercer sector socialment ineficient, incapaç de crear sinergies i de construir economies d'escala. És a dir, un tercer sector desestructurat. Aquest escenari és l'escenari evitat, l'escenari que no ens agradaria arribar a que passés. Però hi ha un escenari desitjable pel qual volem treballar. Sandra, quines són les característiques? Un escenari on les entitats es complementen i aprofiten les sinergies, comparteixen recursos, comparteixen experiències i fan economies d'escala, amb la qual cosa es tornen més eficients. També un sector amb economies amb estructures compartides. Aquestes estructures de segon i tercer nivell que són característiques del sector i que no siguin superestructures afegides que comportin més costos, sinó que siguin estructures que fan un estalvi que sigui real. Alhora, un sector que manté la proximitat i capil·laritat en el territori que el caracteritza. Aquest escenari favorable és l'escenari que a tots ens agradaria que quan miréssim d'aquí uns anys haguéssim evolucionat cap a un sector capaç de fer això. Li hem demanat al Raül Valls, que ens acompanya aquí a la taula ja ara, 5 minuts de reflexions. El Raül està al Centre de Sostenibilitat Territorial. El van conèixer abans en una jornada i des que el van portar, i des de llavors ja l'hem incorporat, té un discurs valuós i la seva entitat jo crec que aporta molt, és una entitat que està capaç de fer una evolució molt interessant des de Salvem les Valls, No Bracons, a una entitat propositiva, corresponsable, que treballa per la sostenibilitat, l'ordenació del territori, etc. Raül, 5 minuts de reflexió sobre la col·laboració. Idees. Moltes gràcies. Amb aquests temes encara hem de créixer molt la gent dels moviments socials en defensa del territori, entitats ecologistes. Una idea per començar a treballar. A la nova cultura del territori, el paradigma ecologista que la sustenta, li calen institucions pròpies, institucions en majúscules, independents dels poders vigents i amb la capacitat de construir i canalitzar un discurs propi. La gran dispersió de lluites i col·lectius, malgrat que en moments de mobilització són capaços de treballar junts, peca moltes vegades de localisme, voluntarisme a l'establir les xarxes de comunicació. En aquest sentit, des del Centre de Població Territorial hem seguit mirat endavant projectes que fossin capaços de cohesionar tots aquests moviments. 3 idees fonamentals: socialització del coneixement, per una banda, patrimoni d'experiències i xarxa de complicitats. Construir un espai de canalització i difusió del coneixement. La constatació dels límits ecològics dels planetes no és un tema senzill. Calen coneixements importants i accés a fonts d'informació i formació. Les consignes són vàlides per la mobilització, però calen també explicacions tècniques i científiques que no estan a l'abast de tots de manera immediata. Per altra banda, la incorporació del coneixement tècnic i científic dona una solvència i capacitat d'influència al discurs de les entitats i els permet arribar a més sectors de la població. Aquesta aliança entre ciència i moviment social ha demostrat la seva capacitat en nombroses ocasions. Recordem consignes com que van començar el moviment en defensa de l'Ebre, que començava parlant
de l'Aigua és nostra, una reacció, i que acaba a partir de la complicitat amb la Fundació Nueva Cultura de l'Agua amb el riu Esvia no del transvasament. Vam entendre que cal crear aquests espais de col·laboració entre els moviments i l'esfera tècnica científica com un element fonamental per l'enfortiment de les entitats en defensa del territori que veien reforçats els seus arguments i els experts que veien com allò que investigaven i publicaven en les revistes científiques podia ser agitat al carrer i guanyat amb influència social i política. Patrimoni d'experiències. Per una banda, hi ha molts elements, moltes coses que li calen a les entitats. Cercar un expert en un tema concret, disposar de llistes de correu per difondre accions i problemàtiques, fer una al·legació, presentar un contenciós, muntar una xerrada, elaborar plans de comunicació, fer rodes de premsa, etc. Tot plegat són necessitats que una entitat o una campanya de lluita al voltant d'una problemàtica ambiental es troba en un moment o un altre en el seu venir. En aquest sentit, nosaltres hem volgut facilitar aquests serveis a les entitats per evitar que cada grup hagués de replicar-ho, o pitjor encara, que cada entitat hagués de passar pel seu petit calvari d'assaig i error, amb el perill que els seus membres s'esgotessin abans de temps. El capital de coneixement i experiències de les entitats o lluites precedents ha de ser un punt de partida per qualsevol experiència local que neix. Ens calen, per tant, entitats que mantinguin i trametin aquest capital de coneixement, espais per a l'intercanvi d'experiències i per a l'acumulació de material d'aquests coneixements pel seu ús en futures lluites. Xarxes de complicitats, importantíssim. Això no només serà possible si som capaços de sumar esforços per construir xarxes de complicitats que vagin més enllà dels propis moviments socials i entitats. Per lo general, les entitats ens troben més còmodes cercant la solidaritat d'altres entitats semblants. Això és natural i és absolutament prioritari. Però calen instàncies que cerquin noves complicitats. Col·legis professionals, sindicats, universitats, sectors econòmics i empresarials afins, tècnics d'administracions, associacions de veïns, etc. Quan una entitat local en defensa del territori és capaç de col·laborar amb l'ample local per impulsar un menjador escolar amb aliments saludables i de proximitat, està fent més possible la defensa de les terres de conreu del seu territori davant d'un projecte que les vulgui esquarterar. Generar complicitat amb altres entitats socials és fonamental per evitar l'aïllament en la consecució dels nostres objectius. Bé, en resum, treballar per una institució, per institucions pròpies que enforteixin aquest paradigma ecologista i per una nova cultura del territori, esdevenint una eina útil per a les entitats i els moviments en defensa del territori. Moltes gràcies. El Raül, com moltes persones molt preocupades per el temps, al final li ha sobrat un minut. Em quedo, crec que ha dit coses que des de l'experiència de les entitats de defensa del territori poden ser molt aprofitables en tots els àmbits. Aquesta unió de discurs tècnic amb mobilització social fonamenta el discurs compartit, la força, tant en l'àmbit social com en la cooperació, com en tot tipus d'organitzacions. Moltes gràcies, Raül.